Mira, noi, sóc un enginyer i jo soluciono problemes. No problemes com ara què és la bellesa, perquè aquest és un enigma que formaria part del camp de la filosofia. Soluciono problemes pràctics. Per exemple, com podria aturar qualsevol fill de sa mare de crear-me un nou anus estructuralment superflu? Molt fàcil. Dispara-li. I si no funciona? Dispara-li més. El meu braç! Com aquesta joguineta de calibre pesat muntada en un trípode dissenyada per mi. Construïda per mi. I et recomano que no t'apunti a tu.